Dia 29, corrent 1 quilòmetre més cada dia. Alguns caminem, els altres van molt fàcils. Vinga, que els pillem. Jo segueixo. Amb els d'avui sumarem 435 quilòmetres ja, però de moment queden 90 quilòmetres. Ja no queda res, tio. Vamos! Quilòmetre 10, 57 minuts. Anem? Perfecte. Ara anirem al turó de les 3 Creus, menjarem una miqueta de croissants i cap a casa, tu. Quilòmetre 16, portem 1 hora i mitja. Ara pujarem allà dalt, aquí, i ja després cap a casa. Vinga, cap amunt, que piquin les cames. Com puja això? Vaya animalada avui, joder. Allà. Va, últims metres, ja ho tenim. Ja estem a dalt. Bueno, això ja és una altra història. Oh, yeah. Sabeu per què des d'aquí Mollet no poden veure Granollers? Perquè tenim parets al mig. I 29. Ja ho tenim, ja eren 2. Fins demà.